llavors, o sigui, ja també sí, això. Sí, sí. Ara se la tira a la terra. No fa el màgic que tenen aquí. Polvo? Tot el reconeixement a la dedicació de tantes i tantes persones que han aconseguit que aquest casal d'avis tingui la riquesa i tingui tanta gent disposada a gaudir, a disfrutar, a ajudar-se, com sabeu tots vosaltres. Es verdad, corazón, sin pensar.